Com sabeu, aquest diumenge se celebra la 25a edició de la Marató de TV3. Nosaltres, doncs, des d'aquí, del programa La Nit dels Savis, volem participar, volem col·laborar, volem posar el nostre granet de sorra. Com ho podem fer? Doncs això, col·laborant, fent difusió, explicant, donant informació. Nosaltres, sobretot, el programa d'avui, de La Nit dels Savis, el dedicarem a l'ictus. I com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Lictus és una pèrdua sobtada de les funcions cerebrals causada per un accident vascular. A Catalunya és la primera causa de mort en les dones i la tercera en els homes. Cada any hi ha més de 13.000 casos, 1.300 dels quals en pacients més joves de 55 anys. Aquest any celebrem la 25a marató de TV3. Els esforços de la Marató es dirigiran a impulsar la recerca per avançar en la prevenció, el diagnòstic i el tractament d'elictus i lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Cal continuar investigant per poder donar qualitat i esperança de vida a les persones afectades. Com dèiem a la presentació, avui parlarem d'elictus i per parlar-ne ens acompanya la Sílvia Ramos. És neuropsicòloga i coordinadora tècnica de la Fundació Avant d'aquí Terrassa. També tenim la Montse Grau, que és fisioterapeuta del Consorci Sanitari de Terrassa i ha fet una investigació pionera conjuntament amb la Universitat de Girona i el Consorci Sanitari de Terrassa, referent a l'ICTUS i també és professora de fisioteràpia de la Universitat Autònoma. Ens acompanyen dos casos pràctics que ens explicaran com ho van viure i com ho, com ho viuen. El Raimon Reginaldo, que és afectat d'ICTUS, és astrònom i ha estat vicepresident de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell, de Sabadell, cap de l'àrea de projectes de Cosmo Caixa. També la Josepa Forns, com deia, una persona afectada d'ictus, era professora d'Educació Espacial i logopeda. El públic ens acompanya, entre altres persones, doncs, eh, de la Fundació de l'Associació Avant d'Aquí Terrassa. Segur que la segona part ens explicarà, o almenys ens comentaran diverses coses. Eh, per començar, Sílvia, l'ictus és un accident vascular cerebral, un episodi de, degut d'una afectació circular de la circulació cerebral. Abans conegut abans conegut com atac de feridura. Explica'ns una mica més a què es produeix a l'ictus. Bé, com molt bé has dit, l'ictus és perquè hi ha una alteració, es produeix perquè hi ha una alteració en el reg sanguini, és a dir, per alguna raó no arriba el reg sanguini correctament al cervell. Normalment es produeix per dues causes, o bé perquè no arriba suficient oxigen al cervell, es produeix, eh, són el que anomenem ictus isquèmics, que és que en un moment donat no arriba eh, sang al cervell, al no arribar sang no arriba oxigen al cervell, amb la qual cosa es produeix una lesió en la part del cervell que aquella artèria està irrigant. Pot ser per aquesta causa o hi ha els ictus hemorràgics, que es diu que és perquè hi ha una hemorràgia dins el cervell, es trenca una artèria, llavors es vessa sang dins el cervell, la sang és tòxica i produeix una lesió en el cervell. Ara que sabem que és l'ictus i en aquesta petita explicació que han donat en el vídeo, quins serien els símptomes que podem detectar que podem tenir un ictus? Eh, inicialment són varis, eh? tot sí. depèn de, de l'àrea cerebral que s'afecti. Però ens podem trobar dificultats per moure una part del cos, mm -hmm. ja sigui només el braç o ja sigui el braç i la cama o les dues coses. Podem trobar dificultats, eh, per exemple, en la, la comissura de la boca, és a dir, que si riem eh, una part de la boca queda, no es mou i l'altra sí que la movem normalment. Poden aparèixer alteracions a la parla, que en un moment donat no es puguin expressar. Eh, a vegades comença també amb, amb un mal de cap molt intens, també podria ser una, una de les, de les dels símptomes inicials, o alteracions, per exemple, de la sensibilitat, de pèrdua de, de sensibilitat en alguna part del cos. Quins són els factors o potser les conseqüències que tinguem la probabilitat de, tenir, de patir un ictus? Eh, el, el risc augmenta sobretot quan en parlem de si la persona té el que anomenem factors de risc vascular. Eh, normalment, amb factors de risc vascular entenem tot el que és pressió alta, gent amb pressió alta, amb colesterol, amb diabetis, eh, obesitat, tabaquisme... Són factors que, que influencien i fan que el risc de patir un ictus sigui major. Clar. Una vegada tenim l'ictus, és una malaltia crònica, Montse, quines serien les conseqüències, les afectacions, després que la persona ha tingut un ictus? Bueno, doncs molt bé, com ha explicat la Sílvia, doncs depèn una mica del territori vascular afectat, doncs podem trobar múltiples afectacions. Ah. Des de l'afectació doncs, de la manca de força d'un ami... costat del cos, d'un amic cos, podem trobar una alteració de la sensibilitat o de reconeixement d'una part del cos, com pot ser d'un doncs, costat alteracions de la parla, i aquí incloem la comprensió, l'expressió del llenguatge, escrit i oral. El més cridaner potser és l'alteració de la parla d'expressió, però que moltes vegades aquestes persones també tenen dificultats a l'hora d'escriure. Llavors podem tenir alteracions com de dolor, depèn de la zona que afectin, hi ha un dolor que és dolor central, posictus, i també podem tenir doncs, altres tipus d'alteracions com poden ser cognitives, no? problemes d'atenció, de, de, de memòria de conducta, alteracions de l'estat d'ànim i totes aquestes doncs, requereixen una intervenció d'un doncs, equip interdisciplinar en el Clar. qual participen molts professionals. Clar. Amb això que estàs dient, eh, suposo que, el que, que és important el treball aquest entre professionals, no? Tenim el que és la, la guia pràctica clínica, que és d'avaluació. Com funciona? Doncs, bueno, a Catalunya... Com un protocol, potser, no? Seria... Sí, bueno, a Catalunya hi ha el Pla Director de la Malaltia Vascular Cerebral, en el qual, basant-se en altres guies de pràctica clínica de, de fora, doncs, s'estableixen uns protocols basats en l'evidència científica amb l'objectiu mm. que tothom actuï de la mateixa manera Clar. i assegurar que, que tothom tingui el mateix tractament. Mm -hmm. Clar. Eh, suposo que molta gent ho sap, però si no, aquí ho diem. L'ictus ho pot patir qualsevol persona, tan petit com gran, no? Mm -hmm. Però que hi ha més risc, sí, més gran, però últimament s'està donant, com veiem sí. En el vídeo, persones més joves també. Sí, l'edat és un factor de risc, o sigui, l'augment de... O sigui, afecta més a persones grans, l'augment de l'esperança de vida fa que hi hagi molta més gent gran i molta més gent que pateix ictus, però ah. també ens estem trobant amb, molta, amb gent jove que està tenint ictus, vull dir que també està baixant l'edat i també hi ha nens, Clar. que són més deguts a malformacions vasculars, però també hi ha nens que, que pateixen ictus. Això ho veurem a la, a la marató de TV3, el diumenge, que no podeu fallar. Doncs veureu, per, per exemple, hi ha una nena doncs, que, que va tindre un ictus a l'edat de 4 anys i també ens ho explica. L'ictus tots el podem patir, per això és important que ens cuidem. Com deia Sílvia Lamonse, que també s'ha detectat en gent molt jove. Vosaltres a l'avant també heu viscut això. Sí, realment és cert que fa uns anys, igual sí. estem parlant de fa més de 10 anys, la gran majoria de gent que venia a recuperació per un tema d'ictus eren gent això, més gran, deixant de 5 anys. I sí que és cert que en els últims anys hi ha molta més jove, i jove estem parlant de 30, 40 mm. anys... Molta gent. I per què deu ser aquesta causa d'abans? No era tant, sinó més a partir de 60 i picu. i ara és gent més jove. Jo crec que està molt relacionat amb el ritme de vida que portem. Clar, l'estrès, l'estrès el que fa és augmentar tots aquests factors de risc vascular que deia abans, clar. no? Clar, un moment d'estrès fa que et pugi la pressió arteral i pot fer que, que aparegui l'ictus. Clar, clar. Uh, Raimon, fa sis anys tu vas tenir un ictus. Sí. Uh, una miqueta com va anar, tu estaves a casa, anaves al bany, Mare, bueno, era el dia abans de, de Reis, sí? jo em vaig llevar, jo no me'n recordo, però sé sí que em vaig llevar, suposo, i estava al lavabo i tot un plegat em vaig trobar el sobredent immòbil, no podia fer res, ni estiar el paper, res. Estaves com paralitzat. Que, sí, jo, jo em pensava que tenia un, un anipioptim i alguna cosa sí. d'aquesta, no? Digats, vaig anar al llit i, i, i em vaig desmanyar. Tres o quatre segons, no sé com va passar. I no sé quan d'estona em vaig estar sense consciència, no ho sé, perquè no sé quina hora era. I llavors, quan em vaig eh, tornar a, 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 a tenir la consciència, llavors em podia moure, però no em podia aixecar. Em vaig a, a repassar a la paret i, recordat a, a la paret, em vaig vaig posar a la dreta i vaig anar al lavabo, que estava, no, que no tenia gaire consciència, no? Clar. Després ja, ja no, la, la meva dona llavors em va veure, va quedar a l'ambulància, va venir... I cap a l'hospital? Cap a l'hospital, sí. Quines uh, seqüeles vas tenir tu després d'aquest de, de ictus, Ramon? Sí, jo no... De, de que no vaig tenir res. Clar. Tinc, tinc aquest costat que tinc poca sensibilitat, no noto la color ni això, però no, jo el vaig dir molt va ser la, la parla. Clar. I Jo era incapaç de dir res. Durant tres setmanes o un mes no podia dir ni ha ni res. Ni el ciutat tampoc. Clar. I llavors no, vaig, vaig, anar millorant, però vaig estar molt de també. temps que no podia ni dir la gent perquè no, Clar. no podia dir hola. No, és no podies dir res, impossible. no? Impossible impossible. Sílvia, a què és degut que hi ha persones que li pugui afectar a la parla, a la mobilitat, a la sensibilitat? Suposo que de, depèn de quina part del cervell queda aquest problema, no? El cervell és molt complex i està molt compartimentat. És a dir, cada àrea del cervell té una funció, una funció concreta. Clar. Llavors, tot depèn de quina artèria s'afecti, quina part del cervell afecti clar. i, a més a més, a quina a banda, si dreta o esquerra. Josep, tu fa 10 anys, fa 10 anys vas tindre un ictus també. Sí, sí. Explica més o menys són característiques semblants una miqueta amb el rei Mont, no? Sí, sí. Jo vaig tenir la gran sort que em va donar dos en un consultori de metge. Mm -hmm. I em vaig desmallar. I quan vaig tornar amb si, doncs un metge em va dir, diu, mire senyora, vostè té un coagul al cervell i si no li podem desfer, doncs en 24 hores no doncs, es pot morir. Clar. Després me'n vaig adonar doncs, que tot el meu cantó esquerre era mort no podia ni moure, sí, sí, per res. Sí, sí. Aquestes van ser una de les teves conseqüències de no? Sí, sí. Una part que seria, Montse, seria una hemiplegia, això? Sí, això seria una hemiplegia de, del costat esquerre. Clar. I alguna altra afectació vas tenir, Josepa? Mm, bueno, després em va quedar l'equilibri. L'equilibri, doncs, okay. era l'hivern i tenia un anorac i jo vaig anar a llençar al cap de poc temps perquè em tirava caminant clar. doncs, cap a la paret i ho, ho tot. No? Clar, clar. Vaig anar 10 mesos a recuperació uh -huh. i bé, a mica a mica, ara, lluitant, i no, rendir-me. No, rendir uh -huh. no vaig voler de... rendir-me ni un moment. Eh, vaig dir, escolta, jo no de sortir d'aquesta... Com i, sigui. I, I, com sigui. Clar, però, no però, a, no... a més a més, clar, patir -pa un ictus, no, evidentment que no és fàcil, però tu vas ser una lluitadora. Tu defenses eh, el tema de la, de la rehabilitació. És important la rehabilitació i la lluita aquesta perquè t'ha donat fruits, no? Oh, i tant, oh, i tant. Totalment, totalment. Totalment, estàs totalment d'acord. La gent que, que ara potser fa poc ha tingut un ictus i que està més enfonsat, recomanaríeu, no? Tu donaries aquí l'empenta de dir, feu oh, rehabilitació, lluiteu perquè podeu aconseguir, tant el Raymond també, sí, que sí. vas aconseguir recuperar la veu, recuperar el poder bueno, parlar. Sí. Jo vaig anar a una logopeda que em va, durant dos anys, va anar cursint tots els defectes de pronunciació escrivia i doncs un cal d'un any i no, any i mig vaig poder fins i tot donar una, una conferència. Molt bé. Eh, fos... Sí. sí, sí, Molt bé. Uh, eh, Montse, tu el 2 de juliol vas presentar a l'Institut Goodman una tesi doctoral sobre la matèria. Porta per títol, ho vaig a llegir perquè és molt llarg, diu, efectes d'un programa de rehabilitació basat en l'exercici aeròbic per la millora de la condició física i la qualitat de vida en persones que han patit un ictus. Eh, evidentment, la rehabilitació és fonamental. Explica'ns una miqueta en què consisteix aquest programa, Montse. Bueno, es tracta de millorar la capacitat aeròbica, la condició física de les persones que han patit un ictus, perquè després d'un ictus es produeix una davallada molt important d'aquesta condició física, que si a més a més li sumem les dificultats que li queden amb la discapacitat per poder caminar i per poder moure, empitjoren molt més aquesta capacitat de moure's. Mm -hmm. Llavors, el que jo buscava és fer una intervenció, millorar la condició física perquè poguessin caminar més de pressa. Vale. Que caminessin més de pressa, doncs volia dir que aquest caminar seria més funcional i que els hi permetia... Més autonomia. Sí, sortir al carrer a caminar. Clar. Aquests exercicis aeròbics, quins podrien ser? Per, perquè tinguem una idea. Bueno, per exemple, jo a dins del gimnàs els feia doncs, treballar a bicicleta, treballar a caminar amb uns circuits de amb rampes i escales, però jo també tenia un... un pacte amb els pacients i quan participaven en el programa, ells havien de fer a casa seva un programa Clar. de deambulació a casa. O sigui, jo els anava pautant i cada setmana havien de sortir a caminar els dies que no venien Clar. a rehabilitació i els anava augmentant el temps Clar, en, que sortien. En, en, en aquesta tesi hi ha resultats obtinguts. O sigui, no és allò que jo tinc una teoria, sinó la pràctica, hi ha resultats excel·lents. No? Quins serien aquests resultats? Sí, bueno, els canvis és que tots els participants doncs, bueno, partien d'una capacitat de caminar limitada, caminaven tots, sí. però limitada, no podien sortir sols al carrer molts, i doncs, al final tots acabaven sortint sols al carrer i vam aconseguir que cada dia caminessin mitja hora. Que això s està és un... molt bé. Sí. Clar, eh, tu defenses a -a aquest projecte eh, que treballar a nivell hospitalari, però també, com dius i com deia, la, la Josepa també a casa. També és vital, exacte. això, no? Mil ja. vegades feia els exercicis, jo. Mm. Estava agotada. Sí. El metge em deia, no cal que treballi tant. Sí, jo, sí. no. Jo, vinga, i vinga, i Nadal, i Sant Esteve, i Reis, i vinga, vinga, vinga. vinga. Tu, Raimon, també, eh? Vinga a treballar. Jo cada, cada dia, sí. Cada dia. El, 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 el... Bueno, aquesta era la vostra feina, no? Sí, sí, aquesta sí exacte. Aquesta la vostra feina, clar. Exacte. Ara nosaltres ja tenim una mica més d'informació, que és l'ictus, els símptomes, la rehabilitació... Però volem sortir al carrer, aviam què diu, aviam què ens explica la gent de què coneixen sobre l'ictus. És un derramer cerebral i llavors et dona problemes i pots quedar impedit de moltes coses. La del cervell, jo vaig mal encaminat, i, i, bueno, i produeix, eh, depèn del temps que passi el cerebre sense el cervell, sense arribar a l'oxigen, pues, pot afectar Pues a la parla o al caminar o, o depèn del temps. Uh -huh. Com més temps passi, més té possibilitats ja que quedin seqüeles. És una malaltia que agafa ràpid i hi ha ja poc temps per, per anar -la. Si estàs sola com jo, escolta, ja me'n vaig cap al cel. Uh -huh. És un bueno, accident vascular cerebral, sí. És com una malaltia que ve de sobte al uh -huh. cervell, que pot provocar o, malalt, o la sang es des, desbassa sí. o, ha, o per un cop hi ha algun cervell o alguna vena s'ha rebentat o així. Però bueno, va, per a conseqüència de l'ictus van tenir que obrir l'artèria. Bueno, sí, algunes seqüeles mentals o de coses d'aquestes, però bueno, caminar, caminar bé no tinc cap. Vull o sigui dir que en principi, pues Déu-n'hi-do, estem, jo crec, força importants. Aquí deien, Sílvia, el, el temps és important a l'hora que ens passa un ictus, sí? És bàsic, és, és, és vital el temps. Com menys temps passi des que s'ha produït fins que s'hi posi un tractament, com molt bé deien, menys seqüeles hi haurà. A la segona part en parlem perquè hi ha unes sigles que és ràpid, ens explicaran què vol dir ràpid, per què hem d'anar ràpid, però en tirant el per què hem d'anar ràpid. Uh, vosaltres veu tindre l'ictus, us veu anar a rehabilitació, però després, quan, quan arribem a casa, l'entorn a casa, iniciem una nova vida, Josep, com va anar aquest tornar a començar? Molt difícil, eh? Molt difícil, molt, molt, molt. Uh, Plegar de treballar, que jo feia una feina doncs, que m'entusiasmava, no? Uh, a casa no tenia l'ajuda que necessitava. Bé, bueno, el meu fill sí, però per un altre cantó, molt poca. Sí. Va ser, la veritat, eh? Vaig anar amb una presentació d'un llibre d'una meva amiga que va passar un càncer i va donar les gràcies doncs, a la a la família i a tot l'entorn, no? Jo no fa gaire, eh? vaig un tip de plorar, vaig haver de sortir de la sala. Clar, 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 dic, jo no puc, només puc donar gràcies doncs, en, meu fill, no? Perquè clar. realment l'altra ajuda la tenia molt poc. Clar, molt clar. clar són moments vaig, difícils. Ho vaig superar. Ho vas superar tu per, per valenta, per altra vida, i perquè no es la tovallola, al contrari. Eh, suposo que també, Raimon, per, per... tu ja estaves prejubilat, sí. sí però sempre sí. has sigut una persona activa, dinàmica, sí. canvia jo, molt la vida. Eh? Jo escrivia molt, demanava compenències, cursos, que no m'ho donen un any i mig, no vaig fer res clar. a casa descansant. Clar. clar i, i, no podia parlar a no les visites, vin a les visites jo. No, no, podia ni, ni parlar, no? Clar. I de mica en mica, doncs, eh, encara, encara ens nota molt, no? i sempre es notarà, no? Clar. Però ara, ara, fa, ara faig vida normal. Mm -hmm. A mi ja em, em van dir, això, d'aquí uns quants mesos, la teva vida serà més o menys normal, no? Però, bueno... Clar, i és veritat que és normal. Tu ets una persona activa, ja ho sé, sí. perquè ara vaig a dir un secret. Jo, jo el, el Raimon l'he estat buscant, l'he estat perseguint, i com a molt i parat amb la seva dona. I que és mi sempre està a la muntanya, sempre està caminant, sempre està per I el mòbil em sembla que el porta, però... No, no pot ser que quasi... Sí. Clar, no. però no, no contestes o estàs... No. Què, què és de la teva vida? Què fas el dia a dia, més o menys? bueno, surto molt gossos a caminar, esquic coses que, que són de l'astròmica, la, o sí. A esquir, o a poc a poc, perquè costa molt d'escriure, i a vegades en la, una fase en, de les deu vegades perquè no sé si estava ben escrita, però jo vaig, vaig a això. No. clar. A, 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 tu, Josep, què, què és el que t'ha fet tirar endavant, el que t'ha fet lluitar i el que ha fet estar aquí justament avui del programa La nit dels savis? Els meus nets. Els el Meu net, el meu net gran tenia un mes. Sí. I jo vaig pensar, aquest nen jo haig de, de jugar-hi. I haig de, de veure-ho gran. Tu jugues a bàsquet amb el teu net? Sí, sí, jugo a bàsquet. Ara. a bàsquet? Ara. Ara Ei. jugues a bàsquet. Ahir en una entrevista que em van fer doncs, a Infoca... Sí, perquè ahir van fer, bueno, van fer una entrevista, tu has participat amb la Marató, sí. i et van vindre a casa teva a gravar-te una a, a entrevista. A gravar molts... I què va passar amb aquesta entrevista i el teu net? Els meus nets, clar, jo em vaig emocionar, però moltíssim, no? Perquè el meu net doncs, ho va dir ben clar. La meva àvia doncs, és una persona molt lluitadora, i la meva neta diu, sí, la iaia, un esgló no podia ni posar. I ara puja i baixa les escales i, a més a més, juga a bàsquet eh, amb mi. O sigui, el repte que jo vaig imaginar-me eh, doncs, quan estava tan, tan fumuda, l'he assolit. I això per mi no té preu. Clar. Jo he sentit, eh, Jordi, eh, els meus nets, com un deia, doncs, sí, hey, la meva àvia és una gran lluitadora, i l'altre, sí, la meva àvia no podia ni pujar a una escala, i ara juga a bàsquet, va amb patinet amb molta cura. Carai, al tant tu. Sí, bo, bo, eh? Sí, sí, sí. Res. I, I realment dic, ostres, és motiu de satisfacció, però... Però enorme, no? Enorme. Perquè... I, I ganes de seguir tirant endavant i lluitant. Jo, jo sé que a, a la segona part també ens explicaràs, perquè una de les teves motivacions de tota la vida, ja has fet realitat, tu t'agrada escriure, t'agradava escriure i has sí. escrit la teva vivència. Sí. I tenim el luxe i la sort que has portat el llibre que has escrit sí, sí. a l'únic exemplar que allà fins ara ja sí. ens, ens el vindràs a mostrar a la segona part. Sílvia, eh, clar, després d'aquesta afectació, ells ara estan molt aixerits, estan bé, però han passat un procés psicològic difícil, perquè, com deia el Raimon, eh, venint a les visites i no pots dir. No és que no vulguis, és que no pots. Psicològicament és difícil afrontar això, no? Mm. És molt dur, perquè clar, és un canvi molt bèstia, és una ruptura del, de la teva vida, dels teus plans de vida, no? Clar. Llavors, clar, és, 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 és molt dur adaptar-s'hi, costa molt, però bueno, són uns, dos, dos exemples claríssims que es pot aconseguir. Es pot aconseguir. Montse, tu ets la persona doncs, que potser és de les primeres que veu eh, uh, aquests pacients no? que arriben afectats d'ictus, sí. suposo ensorrats, eh, costa, sí, sí. i per què m'ha passat, i mm. puc millorar, no puc millorar... Com ho viuen i com ho portes? Bé, nosaltres precisament el que tractem a l'hospital són els malalts amb la fase aguda, no? Clar. I, i bueno, és molt important que, que ens posem a treballar tots alhora, i bueno, intentar rescatar aquelles zones del cervell que han quedat tocades però encara no han quedat prou afectades, que, que encara valmesa. tenen capacitat per, mm -hmm. per regenerar-se. Llavors és molt important eh, explicar al, al, a la persona afectada sí. i a la seva família què és el que li està passant, que ho clar. entenguin, mm -hmm. què és el que poden fer i com com podem treballar junts. No? Clar. Jo suposo, Montse, i també la Sílvia igual, clar, quan es arriben els pacients que estan ensorrats, que els hi ha canviat la vida, Vale. La gratificació és veure després el resultat, que van millorant, que tenen mm. aquesta autonomia, que allà comencen a somriure. Això dona ganes, Montse i Sílvia, de, de continuar la vostra tasca tan lluable, no? I tant. I tant, que sí. Que va per aquí? Sí, sí, no, la idea també... Una cosa és això que ha comentat la Sílvia, la ruptura d'identitat no?, que es produeix. És aquell Clar. canvi de rol de de la persona que que s'afecta sí. i i el seu entorn, també la seva família també ah, patege es canvien els papers, no? Al millor, doncs, la la mare doncs acaba sent com com el fill, no? Sí, I sí, sí. i a poc a poc això s'ha d'anar reajustant i Tens. i l'objectiu final és qualitat de vida. Qualitat de vida. aconseguir arribar a un a un nivell acceptable de. Eh, la finalitat en el món de la salut és tenir la màxima qualitat de vida. Tinguis la, la discapacitat que tinguis, no? Uh -huh. Seria aquest la, el millor objectiu per aconseguir entre tots els professionals. Uh -huh. Anem a fer una petita pausa, després parlarem... També us passarem un vídeo de què és l'ictus, els símptomes... Ara n'hem parlat, després ho visualitzarem. Presentarem un llibre, també el de la Josepa, i ara, després d'aquesta pausa, anirem al públic.